Ei, hola, què tal? Com us va? Espero que tot us vagi bé. Jo, com sempre i cada setmana, us porto un nou vídeo i en el cas d'aquesta setmana, com vaig dir en l'anterior vídeo, anirà de perspectiva, de 2 punts de fuga. A diferència de la perspectiva d'un punt de fuga, la perspectiva de 2 punts de fuga és molt més normal. Bueno, no, normal no és la paraula, seria molt més natural. I per què estic dient això? Doncs bàsicament perquè nosaltres quan fem un punt de fuga vol dir que estem mirant de front, frontalment, un lloc. És a dir, que la nostra vista està a 90 graus de l'escenari. És a dir, està pla. Llavors, és una mica forçat quan estem caminant o quan estem per la vida a veure coses amb un sol punt de perspectiva. Normalment estem mirant per sobre o per sota de 90 graus. 90 exactes no sol ser la cosa normal. Llavors, per això surt de forma molt més natural dibuixar coses amb 2 punts de perspectiva. És el que normalment, el que de forma natural veiem. I com podreu estar veient en les imatges que estaré posant ara, la perspectiva de 2 punts de fuga realment és molt més usual que la resta. Normalment quan mirem, probablement com un 70% dels cops, estem veient una perspectiva de 2 punts, que pot ser que sigui més perquè hi ha tants punts de fuga com línies hi hagin en un pla, diguem. Però en general delimita a 2 punts de fuga. Llavors, sol ser això, un 70% del temps estem mirant això. La resta del temps es divideix entre 3 punts de fuga i un, depenent de com estem mirant. És a dir, si estem mirant un contrapicat, n'hi haurà 3. Si estem mirant a un pla, doncs serà un. I ja està. I més o menys seria això proporcionalment. No sé si més, menys, però por ahí. I feta la introducció, toca parlar de l'exercici que he estat fent aquesta setmana, que no ha passat com la setmana passada i l'he acabat. Llavors, per començar a crear el que seria la malla de l'espai, de la perspectiva, primer de tot hem de dibuixar 2 punts que seran els punts de fuga, que han d'estar connectats per una línia. Ja està, això és la base. A partir d'aquí la cosa canvia si estem dibuixant a paper o si estem dibuixant en digital. Si estem dibuixant sobre paper, el que haurem de fer és dibuixar una línia perpendicular a l'eix que connecta els 2 punts de fuga, que pot estar més a prop d'un o de l'altre. Després també, que me l'he oblidat, els 2 punts de fuga poden estar més junts, més separats, és indiferent això. Llavors, un cop tenim la línia dibuixada, bàsicament serveix per delimitar quant d'espai volem a sobre de la línia i quan en volem a sota. És a dir, que si volem que es vegi molt a terra, que sigui com una espècie de picat, doncs dibuixarem més espai el que seria la part de terra, i si volem que sigui més contrapicat, doncs el que seria la part de dalt, doncs més llarga de la línia. A partir d'aquí, simplement, on estan els límits, tanquem i ens quedaria com una espècie de geometria, una espècie de romboide. Llavors, dintre d'aquest rombe aniríem tirant les línies que ens anirien fent l'espai. Llavors, realment no hi ha cap, no recordo si hi ha cap norma de ser 16x16 o el que sigui. Llavors, jo el que faria seria dividir-ho en parts iguals, tot, i ja està. I això seria en paper. En digital la cosa canvia. És un pèl diferent. Ja que dibuixar una xarxa d'aquesta manera en digital és difícil, hem de fer servir altres mètodes, altres opcions. El Photoshop, que és el meu cas, ara mateix estareu veient com retocant opcions de l'eina de geometria pots crear com una espècie d'estrella de 100 puntes, o per dir-ho d'alguna manera. Llavors, bàsicament fas això i crees el que seria el punt de fuga, que, com he dit abans, agafes i ho poses en un mateix pla. I així tens el que seria la malla on dibuixaries l'espai. I ja està, i així és com acabes, diguem, la malla. Llavors, a partir d'aquí, bàsicament, he volgut començar a dibuixar geometries, etc. per practicar una mica, per escalfar.
i bàsicament serà el que estareu veient ara. Bàsicament jo dibuixant i fent una mica d'experiments amb la perspectiva, dibuixant cercles, etc per veure com queda i per anar escalfant una mica motors. Llavors, per escalfar una miqueta encara més, he volgut dibuixar una espècie d'edifici que bàsicament tampoc tenia moltes intencions de dibuixar alguna cosa increïblement espectacular. O sigui, simplement volia practicar una mica, escalfar, crear alguna cosa interessant i ja està. Simplement per anar practicant una miqueta més el que seria la perspectiva. I bàsicament ha sortit el que estareu veient. I ja està. I ara ve l'exercici gros. Llavors, un cop acabat aquest petit exercici, he volgut fer un castell o una fortalesa així medieval. Com voler-li dir. I primer de tot vaig començar, diguem, a sac, directe. I vaig voler començar a dibuixar el castell en perspectiva, però com estareu veient, no ha estat la millor decisió. Llavors el que he fet ha estat fer-me una planta del que seria un castell. He agafat més o menys referències, com estaven i tal, i he anat dibuixant les zones o parts del que seria d'una fortalesa medieval o d'un castell per crear, diguem, una mica de mapa, per tindre referent i on estan col·locades les coses. Els edificis, els torreons, etc. A més, dintre d'aquest sketch, el que he fet ha estat delimitar zones, és a dir, posar zones que estiguin més baixes, zones que estiguin més altes, i zones intermitges i les zones que estiguin més altes. Bàsicament les zones baixes les he pintat en verd, les zones intermitges en blau i les zones més altes en vermell. Així jo tenint una referència per tal de poder guiar-me, de tindre una referència de què és el que està més amunt, què és el que està més avall, i així doncs poder crear un dibuix que estigui més ordenat per mi. O sigui, per jo tindre un ordre. I bàsicament aquest seria l'esquetx. A partir d'aquí he començat a dibuixar. Un cop he tingut tot marcat i ben organitzat, doncs he començat a dibuixar. Bàsicament he començat sobretot per la part de baix, per la base, per tindre una referència important. Llavors, bàsicament he anat començant pel que seria el bastió principal i a partir d'aquest he anat construint la resta. Un cop he tingut el castell amb les seves torres, aquesta part del castell amb les seves torres, he volgut fer la base del que seria la part superior. Bàsicament per així saber quina és l'alçada màxima. A partir d'aquí, i tenint aquesta referència, he construït el que seria la part intermitja del castell, ja que no està ni molt amunt ni molt avall. Un cop dibuixada, sí que he passat a dibuixar la part superior i acabar-la. I aquest seria, diguem, el dibuix final del que seria l'esbós. Un cop he tingut l'esbós, evidentment, he agafat i he fet el liner, que bàsicament ha estat repassar-ho amb una línia, diguem, més prima i en negre, i ja està. A partir d'aquí podria haver deixat el dibuix i haver-lo acabat i ja està. Però he decidit que seria interessant aplicar-hi una mica de color, ja que en altres vídeos també he estat aplicant color i en el passat no ho vaig fer. Llavors, era necessari haver-ho de fer en aquest. I bàsicament el que he agafat ha estat colors terrenosos pel que seria la façana principal. Més o menys grocs, vermells, taronges, tirant, diguem, a fosc, és a dir, marró. I amb això he anat pintant, que s'ha de façana. Això sí, bàsicament m'he fet una paleta de colors no molt saturada, més aviat tirant de saturada i brillant, simplement per gust. I després també no està pintat amb tota la pressió. Hi ha modificació de la pressió, llavors depenent de quan apretis, el color és més intens o menys. Per crear, com, no sé, una mica de sensació d'aquarel·la, que era la intenció. I bàsicament he anat pintant la façana. I un cop he tingut la façana, he triat el que seria el color de les teulades, que bàsicament he escollit blavosos.
perquè, diguem, estan més o menys en contraposició dels grocs. Que probablement ho hauria d'haver fet amb liles. Però bueno, m'ha semblat interessant, els referents que he vist d'imatges, el que sol ser la façana és diguem, ocre, groguenca, i després el que és la teulada solen ser blaves. Llavors, bàsicament, he agafat aquesta paleta i ho he aplicat. I diguem, aquest seria el resultat final del dibuix. I ja està. I bueno, i això ha estat tot l'exercici. La veritat, n'estic força content del resultat. Ha estat interessant tornar a fer servir perspectiva i aplicar-hi una mica de color. I res, força content. Guai, sí, ja està. I fins aquí el vídeo. Si voleu donar-me més suport, em podeu seguir a Instagram, on penjo els resultats, a Twitter i TikTok. I si em voleu donar més suport, podeu donar like, podeu comentar si teniu algun dubte, compartir el vídeo per a aquelles persones que els hi pugui interessar a aprendre de dibuix o simplement que, jo què sé, vulguin veure algun vídeo sobre dibuix en català, i sobretot subscriviu-vos. Vinga, ens veiem!